Miquel Àngel Riera, nascut a Manacor fa 57 anys, és potser un dels exemples més clars en la literatura catalana actual de relació entre una manera de viure i una manera d'escriure. Pel que fa a la vida, Riera viu a Manacor, dedica tots els matins a la seva feina en la direcció d'una gestoria i es manté al marge dels cercles literaris, en un aïllament cortès però rotund. Pel que fa a la literatura, es va donar a conèixer com a poeta i ha escrit unes quantes novel·les d'una gran subtilesa, enormement acurades, que han aparegut en cadències d'una cada 4 anys més o menys. Miquel Àngel Riera, que es guanya molt bé la vida en la seva gestoria i que escriu a la tarda i als estius, és el paradigma de l'escriptor vocacionalment no professional. No solament no aspira a la professionalitat literària, sinó que la defuig. Jo tinc un sentit molt reverencial del fet creatiu. Pot ser fins i tot duit a uns nivells exagerats. Això fa que sempre he volgut diferenciar totalment tot el que sigui cosa material, i en aquest cas hi estirien els guanys econòmics en conseqüència de la tasca feta, i l'altre tipus de guany, que és la cosa, diguem-ne, decididament espiritual. A mi l'aspecte que me fascina totalment, aquella cosa per la qual he vist, és aquesta segona dimensió. I això ho tenc molt clar des de sempre. Des de sempre, i pot ser que aquesta actitud una mica enterca en què jo he vist aquesta cosa fa que m'hagi creat a mi mateix una necessitat de crear aquest cert distanciament amb el món literari, perquè no trob una sintonia fàcil dins ell, on precisament el que trob és exactament el contrari, un tipus de gent que té tot el meu respecte, però que funciona, diguem-ho així, amb un plantejament distint. Cerquen la immediatesa de l'èxit, una conseqüència en quant a guanys econòmics que sigui matemàticament assegurada, i són coses que a mi no entenen dins el meu plantejament i fan que jo d'alguna forma vagi per lliure. Dintre d'aquesta voluntat d'anar per lliure, Miquel Àngel Riera ha subratllat tot el que significa concentració. La casa on viu a Manacor és una veritable illa on l'escriptor s'envolta de llibres i objectes d'art. Una casa, a més, que desmenteix la imatge de l'artista com a bohemi, com a persona que pateix. Jo no funcionaria com a patidor en aquest sentit que ho dius. Sí, som un patidor en altres aspectes, però jo de naturalesa som un burgès, som una persona que li agrada estar ben assentat, necessita estar ben assentat per poder fer la meva obra. Jo no podria escriure a altes hores de la nit i entre fam i fam, la fam de les 2 i la fam de les 3. Me seria molt difícil escriure. Així ho penso, és una experiència que no he tingut ocasió de viure, que no tinc cap tentació de viure, però que penso que me seria més frustrant que res. Ja me sentiria jo aquí totalment esterilitzat, me sentiria fins i tot amb ganes de desaparèixer. Vull dir, no tinc cap vocació de víctima en aquest aspecte. Jo me dic que escriptor, que per mi és la cosa més il·lustre que pot ser un ser humà, és una cosa fascinant, de fet, convertir un ser humà en un petit déu. No és escriptor pel simple fet d'escriure. S'és escriptor a partir del moment que s'obtenen uns resultats determinats. Cosa que no passa dins les altres àrees de la vida, perquè un metge pot ser un mal metge, però és un metge. Un advocat pot ser un pèssim advocat i és un advocat. Un paleta pot ser un mal paleta i és un paleta. Però un escriptor, quan és un mal escriptor, per mi no és un escriptor. Miquel Àngel Riera escriu sobretot a l'estiu en la casa que té a Porto Cristo, des de la qual es domina tota l'abadia. Aquest és el paisatge llunyà i difuminat d'algunes de les seves obres que evoquen el desembarcament republicà en aquesta zona durant la Guerra Civil. Però és sobretot el seu paisatge quotidià, el marc de l'aïllament des del qual escriu. Dintre d'aquesta casa de Porto Cristo, construïda una mica abans que hi arribés el boom turístic, Miquel Àngel Riera es reserva una mena de torratge vagament eivissenca com a estudi. És un espai plenament controlat. A les parets hi ha les signatures dels escriptors amics que el visiten. Damunt la taula, els papers escrits amb la data posada. Aquí escriure esdevé un ritual. Quan té vacances i una novel·la començada, pot passar aquí totes les hores del dia. La tècnica d'escriptura conté una filosofia sobre la pressa, el rigor i la cura que aplica damunt la seva obra i que recepta per tota la literatura catalana. Realment d'una forma molt especial en quant a la literatura catalana, precisament per aquesta situació dificilíssima que ha passat. Jo crec que ara necessita un tractament de rigor per neutralitzar
tot aquest emmalaltiment artificial que ha patit durant tants i tants d'anys. Jo amb aquest aspecte crec que tots quan escrivim en català mos hem d'exigir d'una forma molt especial, precisament perquè hem de guanyar tot unes coses que s'han perdudes, entre altres coses un prestigi. I crec que aquesta cosa just es pot aconseguir si tothom s'exigeix no al 100%, sinó al 101%. El fet de que jo no cerqui, com he dit, aquesta immediatesa en quant a una rendibilitat tant d'èxit com econòmica de la meva producció literària fa que jo tingui un camp molt obert per poder fruir d'aquesta lentitud que a més jo necessito, perquè a mi m'acosta molt avançar al moment d'escriure. Ho faig avançant, no diré ja paraula a paraula, sinó per Sant rigor, síl·laba a síl·laba, i m'agrada cercar fins i tot el color de les vocals per aconseguir un matís, un efecte a un moment determinat. I tot això és molt lent. Les novel·les de Miquel Àngel Riera passen a Mallorca, però si s'hagués de definir quin és el paisatge mallorquí que s'hi retrata, costaria força trobar-lo. Potser el que més s'hi assembla és el d'aquesta zona rural al nord de Manacor, on l'escriptor es va refugiar durant la Guerra Civil i que té per ell un cert valor sentimental. És un paisatge àrid, aspre, que a més apareix en les novel·les molt transformat, molt diferent. Miquel Àngel Riera ha optat sempre, en la seva narrativa, per la indeterminació. Hi ha una guerra civil, però no és ben bé la guerra. Hi ha una Mallorca, però no és cap Mallorca massa real ni tampoc la Mallorca mítica d'altres escriptors, des de Villalonga a Porcel. Res no hi és massa concret. Només alguns paratges com aquest barranc de Son Cifra, prop de Manacor, que surt amb nom i cognoms a la novel·la Andreu Milà. És un cas gairebé excepcional. En la resta de l'obra se sap que allò és Mallorca, però no se sap ben bé per què. Fa la sensació que la Mallorca de Riera és feta amb retalls de Mallorques diverses, com un collage de llocs que acaben dibuixant allò que l'autor vol o necessita. El paisatge, en aquest cas, és un punt de partida, però res més que un punt de partida. A partir d'aquí ve una magnificació d'ell que es produeix a través de tot el procés creatiu, però de cap manera jo arribo a una situació en què vulgui fer una mena d'inventari notarial del que és el paisatge. No hi ha ni una pedra que jo hagi intentat descriure que correspongui a la realitat, no hi ha ni un arbre que sigui real i que correspongui a un arbre que surt als meus llibres, sinó que a partir d'unes motivacions, d'unes emocions que parteixen d'aquest paisatge, jo vaig creant la meva realitat i és allò que jo intento trasplantar als meus llibres. La principal participació, perquè de fet els nostres convidats sempre estan a les preguntes que vostès li facin. Lina Pons ens du avui, com ja hem anunciat al principi del programa, a Miquel Àngel Riera, el poeta i novel·lista manacorí. Vos deixem ja en conversa. Així és, hola, bon dia a tots. Comença aquí Conversa, una xerrada amb un personatge que ens acosta sempre a un món o s'altre, a un tipus de tema o un altre. Avui la nostra conversa està disposada a submergir-se dins un món que ha travessat per moltes etapes. Unes etapes dorades, altres etapes d'autèntic or i altres etapes d'oblit. Es parla moltes vegades per culpa de vídeos, televisions i altres coses i altres entreteniments i sobretot també de la pressa que la nostra literatura està en crisi. Per dir que tot això és mentida, tenim amb nosaltres un escriptor que acaba de guanyar, a més, un premi important, concretament el de la Generalitat de Catalunya per una novel·la que es titula Els déus inaccessibles. Parlarem d'aquesta obra, de la resta de la seva obra i també, com no, de la literatura en general. Miquel Àngel Riera, bon dia. Bon dia, què tal? Enhorabona per aquest premi, en principi. Moltes gràcies. I creu que és aquesta una etapa de s'oblit per la nostra literatura, malgrat que 2, 3, 4 se'n puguin arribar a dur premis importants? Jo crec que no hi ha res d'oblit, precisament jo crec que es pot parlar d'una renaixença, d'un verdader moment d'or per la literatura en llengua catalana. Basta participar com a espectador a la Diada del Llibre, per exemple, i un se dona compte que hi ha una verdadera avalanxa de llibres editats en català, on naturalment hi ha barrejada la qualitat en llibres que són, diguem-ne, de consum, però el que és cert és que hi ha una quantitat de producció editorial
que d'alguna manera està en consonància amb un moment molt bo de la nostra literatura. Jo no crec que es pugui parlar de crisi. De totes formes, s'hauria d'establir una mica la relació entre allò que se publica i allò que se compra o allò que se ven. Nosaltres a vegades hem tingut la sensació fins i tot d'angoixa quan s'entra dins una llibreria i estan les llibreries, lògicament, plens de llibres per totes bandes, però que sembla que és una qüestió ràpida. Estan editant llibres que s'amuntonen, llibres que se tornen a editar i llibres que moltes vegades no se compren. La gent llegeix o no llegeix? Bé, a la llarga els llibres se compren, perquè si no fos així els llibres no s'editarien. No hem d'oblidar que a darrere tot hi ha una indústria que converteix l'obra de creació, la converteix en aquest objecte preciós que és un llibre, i tot això segueix un procés que passa per uns canals econòmics i fatalment s'ha d'anar a l'objectiu de recuperar un dobbes que s'han invertit. Ara bé, sí, és veritat que hi ha una oferta excessivament generosa, pot ser, i moltes vegades que està mediatitzada per uns factors que són d'alguna manera innobles, com és la moda, una promoció especial que se faci per un llibre, és que un llibre o un autor sintonitzi amb una manera de pensar d'un moment determinat que serà efímer i que, per tant, l'obra també serà efímera. Però tot això és el que podríem considerar suburbial de la literatura. Existeix una estructura, un esquelet que és sòlid, que és la gran literatura, i està integrat per aquests llibres que s'editen avui i des cap de 5 i 10 i de 20 anys són totalment vàlids i són vius. Jo crec que és això el que s'ha d'anar a fer, aquesta obra que d'alguna forma pugui sobreviure la vida de l'autor i que com a tal sigui una autèntica aportació a la cultura. Però de totes formes creu que hi ha un cert esnovisme a la literatura o que també la literatura sotmesa a qualque tipus de màrqueting o de publicitat. Allò que està de moda se ven avui però d'aquí 3 mesos ja no ho volem llegir. Sí, hi ha un tipus de lector que és snob, com hi ha un tipus de senyor que li agrada vestir d'una forma snob i un senyor que té un tipus de relació social que és totalment snob. També això forma part del comportament humà, no? Per tant, hi ha una gent que si se deixa dur impulsada per la motivació d'un estímul rebut a través d'una recomanació d'un particular, d'una recomanació d'un anunci, d'una moda, etc. Ara, jo crec que no és el tipus de lector que interessa. El que interessa és una persona que està realment preparada, que té uns criteris propis, que té una estructura cultural, en definitiva, que li permet passar per sedàs. Tota aquesta avalanxa de llibres és una allau infinita, la que corre pel seu costat, i saber fixar la seva atenció a llibres que realment volen. Vos recordam a vosaltres que ens escolteu i seguiu aquest programa que el feim una mica entre tots i que esteu convidats a cridar en els nostres telèfons 20 11 15 20 21 24 per formular preguntes a Miquel Àngel Riera, que avui està aquí per parlar-nos de la seva obra i de literatura en general. M'apareix que han rebut ja la primera. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, des de on mos crida? L'he escrit des de Menorca. Jo li volia fer una pregunta a aquest senyor i li faig una pregunta baix de la meva posició, que és la posició molt de jubilada, que diguéssim. No creu vostè que els llibres resulten avui una mica inassequibles pels que tenim una pensió una mica reduïda? Perquè és quan tenim més temps de llegir i jo sent bastanta gent que està en la meva posició i comprarien llibres, mos agradaria llegir i no que diguéssim, les nostres pensions no mos permeten poder adquirir aquests llibres. D'acord, senyora, mos queixam potser una mica dels preus de llibres, no? Exacte, mos queixam una mica dels preus en general, però jo li vull dir que li explico baix dels meus ingressos. Molt bé. Jo crec que són una mica elevats els preus dels llibres. D'acord, ja sé que Miquel Àngel m'anirà Riera, que com a escriptor, no sé. els vídeos també són cars, però aquest no és escàs, que molts no tenim vídeo i tampoc no podem adquirir llibres. Molt bé, senyora, salutacions a Menorca i gràcies per la seva crida. Miri, la contestació és que jo estic totalment d'acord amb vostè. Realment els llibres, lamentablement, són cars. I són cars perquè, com he dit abans, darrere l'obra de creació que fa l'autor hi ha tota una estructura econòmica, hi ha un afany d'obtenir uns guanys econòmics, i aquesta cosa, lamentablement, incideix damunt el preu. Jo crec que dins una societat que està ben estructurada, la cosa estaria
totalment corregida, d'alguna manera estaria finançada l'edició d'un llibre, de forma que pogués estar a l'abast de tothom, no ajut d'una persona jubilada, sinó a mi mateix m'apareixen molt cases llibres i ho llement tot sovint, però és una situació de la qual jo de moment no hi veig sortida. No hi veig sortida perquè, lamentablement, la cultura sempre va un poc en darrera instància, és el beneit de la fila, diguem-ho així, va a darrere tot, i s'obtenen, lamentablement, finançaments i ajudes per manifestacions esportives, per manifestacions de qualsevol índole, i en canvi per coses de tipus cultural és molt difícil. Ara, el que s'hi pot dir és que els escriptors no són els que tenen la culpa que el llibre sigui en cas, perquè els escriptors, si haguessin de viure de la literatura, o bé han de baixar un poc el nivell d'autoexigència, o bé se moririen de fam. El fet és que Miquel Àngel Riera, malgrat que tingui moltíssims de premis i bastantes novel·les publicades, no se'n viu de la literatura perquè, entre altres coses, pensa que la creació literària és massa sagrada com per professionalitzar-se, no? Sí, en el meu cas és una qüestió de plantejament. Jo respecto molt el cas d'aquell escriptor que s'ha posat com a objectiu és viure del seu treball. Crec que dins d'una societat que està ben organitzada tocaria un escriptor poder viure bé del seu treball. A la nostra, lamentablement, no és així, i s'ha de fer un esforç i s'ha de sortir una miqueta de cap a zones laterals, fent el que també és literatura, però que d'alguna forma és una literatura un poc suburbial. En el meu cas concret, jo parteix d'una actitud molt reverencial davant la creació literària. Ja des del primer moment vaig veure molt clar que de cap manera havia de mesclar la cosa econòmica en la creació i he procurat guanyar-me a mi la vida, honestament, fins allà on he pogut, amb una professió, i dedicar llavors el millor del meu temps a la creació. Tenim una altra cridada telefònica que espera des de fa uns minuts. Hola, bon dia. Bon dia. Endavant, té qualque pregunta? Escolti, la pregunta és molt senzilla. No li pareixeu com vendria més els escriptors o bé escriure en mallorquí autèntic o bé en castellà, però mesclar paraules catalanes ja és un poc pesat, perquè mos costa ja de sí entendre en mallorquí. Miri, realment vostè parla d'un mallorquí autèntic i jo li puc dir que en el meu cas jo crec que estic escrit un mallorquí autèntic. El que passa que el mallorquí ha degradar molt en l'ús col·loquial, està ple de castellanismes i el que no poden fer de cap manera és escriure el mallorquí que se xerra en els carrers i que se xerra per dins dels bars perquè és una subllengua, això. Ara, el que sí s'ha de fer és recuperar unes paraules que potser a una àrea són mortes però a una altra àrea són vives. Concretament, jo crec que els que escrivim, els que procedim de l'àrea rural, tenim en aquest aspecte uns avantatges perquè la llengua no està tan corrompuda i disposam d'un vocabulari molt més ampli. Per tant, utilitzem paraules que són de la llengua catalana, que és la nostra, però que són d'ús col·loquial mallorquí des de temps immemorial, tot i que algunes d'elles han deixat de ser utilitzades per una gent que, jo ho entenc perfectament, s'ha deixat dur per un corrents que han duit cap a una progressiva castellanització i un empobriment del seu propi lèxic, però això no significa que les paraules que utilitzem no siguin autènticament mallorquines. Ja que ha sortit el tema de la llengua, jo volia fer referència a un tema, és el fet de que nosaltres exigim als nostres escriptors que escriguin en la nostra llengua, als nostres cantautors que cantin en la nostra llengua, però a vegades no comprem, o no sempre, de vegades no comprem els seus llibres ni anem als seus concerts. Què passa aquí? El lector té una llibertat total d'opció. El lector, jo crec que té obligació d'escollir allò que creu que li ha de resultar més gratificant i més alliçonador, en definitiva. I si el llibre està escrit no en castellà, sinó està escrit en francès, en rus o en la llengua que sigui, i té opció de llegir en aquesta llengua, la seva obligació és llegir-la en aquesta llengua, perquè en definitiva ha de cercar, a part del seu plaer, la seva formació. Ara bé, jo crec que en llengua catalana avui està a l'abast el millor de la creació literària universal. Precisament, actualment, a part del que se fa ja directament, s'escriu directament en català, hi ha una actitud extraordinàriament generosa de cara a incorporar traduccions que solen ser, en general, millors que les traduccions fetes en el castellà i estan traduïdes a la llengua catalana. I dic això que són, en general, millors les traduccions a la llengua catalana que les que estan fetes en castellà per una qüestió molt simple, i és que precisament la dificultat que hi ha hagut durant molts d'anys per escriure el català,
cosa que estava just a l'abast de gent autènticament preparada, ha fet que les traduccions els haguessin de fer verdaders especialistes. En canvi, el castellà estava perfectíssimament a l'abast d'un simple guia turístic, en el qual se li podia encarregar, per exemple, la traducció d'una obra en anglès, perquè el senyor tenia coneixement d'anglès i alhora tenia un coneixement mínims de llengua castellana per poder escriure correctament el castellà. Però en català, les traduccions, si un se fixa en la contraportada del llibre, veurà com estan precisament autentificades per gent d'autèntica vàlua i és molt fiable una traducció en català. Així d'avui ja no ens podem queixar gaire, manco de que no tinguem edicions de llibres en català. Vostè què llegeix o què li agrada llegir? Com a escritor, supos, li deu agradar moltíssim la literatura, llegir quin tipus de literatura llegeix Miquel Àngel Riera? A mi la lectura que me resulta verdaderament gratificant i la que empalma d'alguna manera amb el que ja vull fer és la narrativa de tipus psicològic. Per això, la novel·la psicològica és l'equivalència, que li diré, a la gran sinfonia dins els termes musicals. I és perquè, en definitiva, crec que el gran protagonista, no ja de la literatura, sinó de totes les arts, és l'home. Aquest ser desgraciadet, meravelloses tones i lamentable unes altres, és el gran protagonista. I tot el que sigui una aproximació en aquest rerefons moltes vegades misteriós i mal d'esbrinar que és el ser humà, és una aventura apassionant. Jo, com a lector, cerco aquests llibres i com a autor intent fer aquests llibres. D'aquests llibres i del poder que pot arribar a tenir la bellesa, parla la darrera obra o la darrera novel·la de Miquel Àngel Riera, Els déus inaccessibles, que, com dèiem abans, se n'ha duit un important premi de la Generalitat. Sí, què conta exactament o què vol contar exactament aquesta novel·la? És una novel·la que admet distint plan de lectura. Bé, supos que tots els llibres els passa el mateix. Se podria dir d'una forma molt banal que és la història d'un sacerdot que se sent atret d'una forma platònica i estones no tan platònica per un adolescent. Perquè és una interpretació totalment banal perquè no passa de travessar l'epidermis del llibre. Una altra interpretació ja més aproximativa del contingut del llibre seria parlar de que és la història d'un sacerdot rural que és un gran apassionat dels autors clàssics, és un gran coneixedor de la literatura grega i llatina. Ell, alhora, és traductor d'un poeta grec, d'en Domici Mars, i com a tal va sofrint un procés de paganització. I tan vinculat se sent en aquest món pagà, que el coneix a través de les lectures, que se va establint com un doble pla, en fricció, que és el que l'impulsa aquesta voluntat de recuperar i de viure dins un present el que ell coneix a través dels llibres i la seva voluntat de ser fidel a la seva ortodòxia més pura, perquè ell té vocació de ser un capellà, així com s'era en els anys 40, que és més a manco. Acaba la novel·la i segueix en lluita o s'estableix qualque solució final? Sí, no és solució perquè la novel·la acaba amb un punt suspensius que poden donar lloc a moltes interpretacions. Tenim una altra cridada telefònica, ens estàvem perdent un poc pels camins de la darrera novel·la de Miquel Àngel Riera, però ara sí la rebem. Hola, bon dia. Bon dia. Volia saludar el senyor Riera, és un gran seguidor seu, i li volia fer una pregunta. Li volia demanar a aquest senyor si s'ha apuntat ja mai en el seu cafè diari com a escritor, no sé, de fer una cridada al poble manacorí en general, a exhortar-li a veure a que s'encontri, que tingui, pues, no sé, que agafi un poc més d'identitat com a poble en general. Sé que és un gran manacorí, estima molt la seva terra, però, no sé, li demanaria a veure si me fa un comentari, si s'ha apuntat ja mai en seu cafè diari, fer-li una cridada al poble en general que se trobi un poc més del que està. Moltes gràcies i bones tardes. Gràcies a vostè. Vostè ha precisat d'una forma molt exacta a fer referència al poble manacorí. No sé si és un lapsus i se volia referir al poble mallorquí en general, però ja que ha dit poble manacorí, jo li contestaré com a poble manacorí. Jo li puc dir que dins els meus anys, que ja són un grapat de més en duc damunt, he tingut una llarga experiència de persona que ha intentat ser un activista, diguem-ho així, dins una línia de conscienciació de casa nostra cultura i tot això. I la veritat és que dins del meu poble en concret, segueix parlant de Sara i de Manacor, el que n'he tret han estat moltes cicatrius. Moltes cicatrius fins en el punt de que
davant el resultat lamentable que obtenia en la meva activitat, vaig decidir donar una passa enrere, situant-me dins una línia de silenci i de contemplació, i la veritat és que d'aquesta forma puc viure molt més tranquil de lo que vivia. No obstant, estic totalment d'acord en que algú hauria de fer això que diu aquest senyor, és absolutament necessari que ho faci, però possiblement no són ja la persona interessada a la vista de resultats obtinguts. Jo crec que hi ha unes institucions, hi ha un ajuntament, hi ha unes conselleries de cultura que sí tenen una obligació sagrada de fer-ho i lamentablement no ho fan. Els premis, no sé si estarà d'acord, però el Manco pareix que és així, són en moltes ocasions reflexa de la qualitat o de la qualitat de les obres a tots els nivells. Ho dic perquè Gabriel Jané Manila ha tingut el Premi de la Generalitat, Blai Bonet n'ha tingut un altre i vostè, Miquel Àngel Riera, n'ha tingut un altre. Què passa? Que han hagut de cruzar o votar el Baciot, arribar fins a Catalunya perquè se'ns reconegui? Miri, perquè se'ns reconegui a Catalunya, nosaltres no hem de cruzar aquest Baciot ni hem de fer res més que intentar fer l'obra ben feta. La veritat és que l'actitud que hi ha a Catalunya envers els escriptors illencs és una actitud altament diferent, jo crec que ocasionalment exageradament diferent. Lamentablement, d'aquí de cap allà la correntia és d'un to una mica distint i no vull entrar en aquest tema, però de Catalunya de cap aquí, la veritat és que s'ha mostrat com el que som, germans, gent que duien la mateixa sang, i no fan una distinció sobre si habitam a les illes i varen néixer a les illes o habitam allà. Ells valoren escuetament l'obra i segons els criteris humans, que són naturalment susceptibles de ser equivocats a un moment determinat, han escollit en aquest cas concret les obres de tres mallorquins, cosa que a mi particularment me va duplicar la meva satisfacció, sobretot tenint en el costat dues persones magnífiques, com són Blai Bonet, en el qual jo considero ja un clàssic en vida, una persona per la qual jo ara mateix aprofitaria per reclamar el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que els Samarites de fa anys encara no li han donat. Avui he vist que l'han donat a un altre autor i esperava jo que ja li donarien, però espero que l'any que ve li donin. I un altre autor magnífic, com és en Jané Manila, que és un treballador incansable, una persona que està deixant un rastre de llibres que algun dia s'haurà d'inventariar i crec que donarà un signe molt positiu. Però quan jo deia que se mos ha de reconèixer perquè per les lletres, quan cruzam el Baciot no deia a Catalunya, sinó aquí mateix. Sí, jo crec que se mos ha de reconèixer, però sempre que facin mèrits per ser reconeguts. El que mos hem de treure del cap és que el fet de publicar un llibre ja mos posa en situació de ser un personatge en absolut. Se pot escriure un llibre pèssim i no ha passat res, i ser més culpable que una situació meritòria. Jo, precisament en base a això, és que sempre la paraula escriptor m'ha inspirat un respecte infinit, i és perquè sempre he considerat, i això ho he dit algunes vegades i m'ho dic constantment com per recordar-m'ho, que la paraula escriptor, que des del punt de vista gramatical és un substantiu, però a la pràctica funciona i ha de funcionar com si fos un adjectiu. I m'explicaré. No és escriptor aquella persona que escriu. És escriptor aquella persona que escrivint obté un nivell determinats, un nivell de qualitat determinats. Un advocat pot ser un pèssim advocat i és un advocat. Un metge pot ser un pèssim metge, i lamentablement n'hi ha molts que són pèssims, i segueix sent un metge. Un futbolista pot ser un pèssim futbolista i és un futbolista, però un escriptor, si és un pèssim escriptor, no és un escriptor, és un senyor que escriu. Un senyor, un grafòman, el que sigui. L'escriptor és una cosa molt més sèria i precisament perquè jo en tenc plena consciència, hem tingut un gran pudor d'utilitzar-la referint-me a mi mateix. Jo mai he utilitzat la paraula escriptor referida a mi i des que d'aquí 100 anys, si el món no ha fet un tro i algú pegui una mirada retrospectiva i mira l'obra que he fet, després que diguin si realment he estat o no he estat un escriptor. Però ho deixen de moment per judici del futur. Quan creu de totes formes que va poder començar a considerar, o se va poder començar a considerar Miquel Àngel Riera no com una persona que escriu, sinó com un escriptor? Miri, la cronologia és molt difícil d'establir, però jo el que li puc dir és que potser quan me vaig plantejar d'una forma molt sèria el que era una vocació, era una actitud quasi inconscient d'escriure, i escrivia una poesia, m'imagino jo ara, que era molt superficialona i d'un interès
totalment nul, va ser quan vaig entrar en contacte amb la poesia de la gran generació del 27, la generació castellana del 27. Jo era a Salamanca, estava estudiant, vaig estar una temporada malalt i precisament el repòs que me va obligar a això va fer que vaig poder fer unes lectures aprofundides dels pocs llibres que estaven al meu abast. I concretament recordo que va ser reveladora la lectura d'algun llibre de Vicente Aleixandre que me va fascinar i a partir d'aquí vaig començar, diguem-ho així, a prendre-me molt en sèrio aquesta cosa i amb un alt nivell d'exigència, intentant, d'alguna manera, encara que sigui com un escolar en el costat d'un cardenals, a ser part d'aquesta cerimònia del món literari. Rebem una altra cridada telefònica. Hola, bon dia. Bon dia. Té qualque pregunta? Sí. Volia saber si... Bé, soc estudiant de Palma i volia saber si en la seva obra era més o menys realista o subjectivista, segons... Jo diria aquestes dues coses. Realista per quan parla d'un món que existeix, encara que jo no he fet mai un intent de retrat, diguem, hiperrealista, en quant que jo no he volgut parlar d'una casa, d'un arbre, d'un carrer o d'una persona que existeix aquí. Ara sí parlo de coses que existeixen jo d'una forma vaga, parlo d'una Mallorca, mai he dit que parlo de Mallorca, però es veu entre línies que jo fa referència a Mallorca. Algú ha dit que estic retratant molt bé Manacor i jo he fet sempre el possible per no retratar Manacor. Difícil quan t'ha viscut tota la vida, no? Sí, lògicament el fet de jo haver viscut tota la vida a Manacor me té totalment amarat de sensacions i vulgui o no vulgui, tot això se trasllueix un moment determinat, això surt, i a pesar que jo sempre he volgut no fer una cosa de tipus localista, deu sortir. Ara, a part d'aquesta cosa, diguem-ne, realista, és una cosa altament subjectiva. Jo crec que moltes de les manies dels meus personatges, moltes de les obsessions, moltes de les seves dèries són les meves pròpies dèries. Jo crec que dels Leus inaccessibles, deixant a part l'anècdota d'aquesta relació del sacerdot i dels seus coneixements dels clàssics grecs i llatins, que jo lamentablement no tenc ni de molt en el seu nivell, però la seva vinculació a la bellesa, aquest sotmetiment que ell té per la bellesa dels llibres i tot el que emana d'ells, és una cosa que jo crec que m'ha de retratar a mi mateix. Tot i que jo no vaig intentar, naturalment, fer-me un autorretrat, però hi duia moltes de les meves manies esparses a lo llarg del llibre. Tenim una altra cridada telefònica. Hola, bon dia. Bon dia, Crites de Palma. Endavant. Senyor Riera, jo som un lector seu, jo l'he llegit tot. Li puc dir que el que jo vaig disfrutar llegint La Fuita i Martiri de Sant Andreu Milà no ho he disfrutat llegint cap altre llibre. Moltes gràcies. Però el seu llibre de poemes no m'ha agradat tant. Vostè considera més un prosista o un poeta? Miri, això de la poesia i de la narrativa va un poc paradats. Parla en termes generals perquè llavors sempre hi ha els casos particulars que s'han d'esbrinar. Però la poesia emet la precocitat molt bé. És freqüentíssim que hi hagi autors que en els de 7, de 8, de 9 anys escriguin una poesia magnífica. Hi ha casos que sol no citaré per no ofendre la cultura que suposa a l'auditori. En canvi, són raríssims els casos de narradors de pocs anys. Jo ara en recordo en Raimon Radiguer, per exemple, que va escriure 2 extraordinàries novel·les abans de morir-se en els 21 anys. Però el que és freqüent és que se comenci escrivint poesia i s'acabi escrivint narrativa. Aquesta cosa, que deu estar vinculada d'alguna manera a unes coses que són de tipus biològic, que ja no sé explicar massa, pot estar molt ben instituït així perquè l'exercici poètic obliga a un tractament del llenguatge molt intensiu, s'avança paraula a paraula, cosa que en la prosa tot sovint no succeeix, s'avança frase a frase, i aquesta cosa, utilitzar el llenguatge d'aquesta forma tan rigorosa, és un poc el que feien els antics predadors del camp mallorquí, que feien les parets a base d'ajuntar les pedres una amb una. Això fa que després se noti a l'hora de fer una prosa perquè pot ser més compacta i és més expressiva, en definitiva.
El temps a nosaltres se mos ha acabat, mos sap molt de greu com sempre. Quan acabem aquesta conversa agraïm de veres a Miguel Àngel Riera la seva presència aquí i li donem una vegada més l'enhorabona, no tan sols per aquest darrer premi, sinó per tots els altres i per tota la seva carrera literària. Moltes gràcies per haver-me convidat. Gràcies també a vosaltres per la vostra atenció. Conversa tornarà dimarts.